La guia Llegir en veu alta, un plaer compartit, va dirigida a professionals de l'educació, famílies, les pròpies biblioteques i a tothom interessat en fomentar el gust per la lectura en veu alta. L'objectiu general és que les biblioteques siguin el referent de la lectura en veu alta, fomentant el mentoratge de tots aquells professionals que vulguin endegar aquesta experiència. Més de 50 llibres adients per a aquesta pràctica, cada un acompanyat d'un resum de la trama, consells i recomanacions per abans de la lectura i un suggeriment poètic que arrodoneix la proposta. Penso que el valor més destacable d'aquesta guia per als professionals de les biblioteques es troba en la selecció de lectures, que s'emmiralla molt en els clàssics. Està bé recordar que a les biblioteques tenim un fons ple de contes fantàstics que, encara que tinguin uns quants anys, continuen sent tries molt recomanables. D'altra banda, els consells i tècniques senzilles per estimular la lectura en veu alta amb els nens i nenes converteixen aquesta guia en un recurs molt valuós per qualsevol biblioteca. Vaig al poble a comprar, així que sigues bon nen i no facis entremaliadures. Així és com comença La meravellosa medicina d'en Jordi d'en Roald Dahl, que és un dels llibres que trobem recomanats a la guia de lectura en veu alta. La lectura en veu alta és molt més que llegir. Ens ajuda a treballar l'hàbit de l'escolta, a gaudir de les bones històries, però sobretot, la lectura en veu alta ens ajuda moltíssim a millorar la comunicació amb els nostres fills. La lectura en veu alta és una aposta d'escola, d'aplicació des de ja fa alguns cursos i amb la que estem implicats tot l'equip docent. Nosaltres no ho vivim com una feina afegida, sinó com una oportunitat que ens aporta molts beneficis. Observem en l'alumnat molts aspectes positius en relació a la lectura, reforça el que és el vincle mestres-alumnat i crea moments íntims en els que es crea una màgia única. Com a mestre, llegir en veu alta és un gran privilegi. És un moment especial i esperat pels alumnes, perquè es crea una mena de simbiosis entre qui llegeix i qui està escoltant. Realment és un plaer compartit. I penso que aquesta guia és un bon recurs pedagògic perquè ens ajuda a descobrir noves històries i a gaudir de la lectura en veu alta.